Bon dia, xiquets i xiquetes. En aquest vídeo anem a repassar els conceptes d'àrea i perímetre. Si recordeu, el perímetre és la suma de la longitud, és a dir, la mesura dels costats de la figura, mentre que l'àrea és el càlcul de la superfície o també de l'espai que ocupa en aquest cas aquesta figura. Anem a posar un exemple per veure com podem calcular cadascun d'aquests conceptes. Primer, dibuixaré un quadrat. Una vegada el tinc dibuixat, agafaré el regle i miraré quant mesura cada costat. Col·locaré el regle a la punta, a l'aresta, i comprove que el que mesura el quadrat són 3 centímetres. Per tant, cada costat, d'ací fins ací, són 3 centímetres. Com bé sabem, un quadrat, els seus 4 costats són igual. Per tant, també tots els costats mesuraran 3 centímetres. Si jo vull calcular quin és el perímetre d'aquesta figura, el que faré serà sumar els seus 4 costats. Per tant, el perímetre serà igual a la suma de 3 més 3 més 3 més 3, d'acord? Que són 12. Si no volem fer la suma 4 vegades, el que podem fer és multiplicar 3 per els 4 costats que té el quadrat. I ja veieu que és el mateix resultat. Ara anem a calcular l'àrea. Per poder-ho calcular amb la quadrícula podem fer-ho de dues maneres. Primer, puc comptar tots els quadrats que conformen l'àrea, però aquesta manera només la podré realitzar si sé que cada quadrat d'aquestos mesura 1 centímetre quadrat. Si jo sé que aquest quadrat mesura 1 centímetre quadrat, llavors el que faré serà comptar quants quadres conformen aquest quadrat. En aquest cas, comptaríem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. D'acord? Ho apuntaré així. Que l'àrea seria el total dels quadrats, que en aquest cas serien 9. Aquí se m'olvida posar que són centímetres i aquí que són centímetres, però ojo, perquè l'àrea, recordem que no estem calculant una figura d'una dimensió, estem calculant una figura que té una altura i una base. Per tant, haurem de comptar-ho en centímetres quadrats. D'acord? Ara, de la següent forma, veureu més clar per què es calcula en centímetres quadrats i no sols amb centímetres. Doncs bé, la primera forma ja ho han dit que era comptar els quadrats que té, però com no sempre tenim aquesta quadrícula per poder dibuixar i calcular,
el que farem serà utilitzar una forma molt més senzilla i molt més ràpida per poder assegurar-nos què és el que mesura l'àrea de qualsevol quadrat. En aquest cas és molt important calcular o calcular prèviament què mesura l'alçada del quadrat, d'acord? I la base del quadrat. En aquest cas, com sabem que els quadrats tenen els seus costats són iguals, llavors és el mateix. Per tant, anotarem què és el que mesura l'alçada i ho multiplicarem per la base. D'acord? Faríem aquesta multiplicació. 3 per 3. I ja veieu que ens dona el mateix. Si veieu, posem centímetres quadrats perquè estem multiplicant tant l'alçada com la base. I el que ens dona, el resultat que ens dona és una superfície, és a dir, una figura de 2 dimensions. Bé, ara he fet una altra figura, en aquest cas és un rectangle. Primer anem a calcular el perímetre. Per a poder calcular el perímetre el que farem serà agafar un regle, d'acord? I mesurar els seus costats. Sabent que és un rectangle, no caldria calcular tots els seus costats. Per què? Perquè sabem que este costat i este costat mesuren el mateix i este costat i este costat mesuren també el mateix. Per tant, a l'hora de calcular el seu perímetre, podríem fer-ho de la següent manera. O sumant 3 més 3 més 5 més 5, d'acord? En total serien 16, o una altra forma més senzilla és multiplicar 3 per 2, que serien 6, i després li afegiríem, multiplicaríem també 5 per 2 i li ho sumaríem. 3 per 2 són 6, més 10, 16. D'acord? Aquí el que fem i el que s'ensenyarem és a posar com parèntesis per separar les dues multiplicacions. Però seria el mateix fer l'opció de la suma que l'opció de la multiplicació. Una vegada tenim el perímetre, anem a l'àrea. Que el que volem amb l'àrea és calcular tot aquest espai. Sí? Si tenim aquesta quadrícula, doncs és molt senzill. Podem comptar el total de quadrats que tenim. Sempre se m'oblida posar-ho, que no se vos oblide posar sempre el que mesura en total. El que volíem calcular amb l'àrea és la superfície. Per tant, podríem comptar els quadrats que tenim només si utilitzem aquesta plantilla, però si no tenim aquesta plantilla haurem de calcular-ho. Com? Doncs igual que amb l'àrea del quadrat. Seria multiplicant l'altura per la base, d'acord? Seria 5 per 3. I molt senzill. 5 per 3, 15. Però, si es fixeu, ja no estem comptant línies, costats, sinó que estem comptant ja figures amb 2 dimensions. Per tant, no sols posarem centímetres, sinó li afegirem també el quadrat, que ens indica que estem calculant amb 2 dimensions.